tantas personas que no han podido regresar a sus casas. Ahora mismo lo que más preocupa, al igual que estas últimas horas, es la dirección del viento. Se prevé que en torno a las 3 de la tarde el viento pueda cambiar de dirección. Si finalmente se confirma eso, podría seguir complicando las tareas de un incendio que, como decimos, está afectando a gran parte de la provincia de Huelva. Vamos a seguir pendientes de esas llamas y de las novedades de la visita del Papa. Hoy la penúltima escala antes de llegar a Canarias. Buen día, Comora. Por estar aquí, gracias por la paciencia. Es uno de los vídeos recorrido como la pólvora en redes y a camino de la derecha. Declara davant la jutgessa de la Dana la vicepresidenta Susana Camarero, de la qual els mitjans no han constatat la seva imatge, ja que ha accedit en cotxe pel Garci. Camarero, després d'algunes reticències, ha acceptat entregar els WhatsApp del grup del Consell del dia de la data. Ara de seguida estem en directe als jutjats de Catarroja i la Diputació d'Alacant tanca la comissió d'investigació sobre el poc comerç abans que complisquen 2 mesos de la seva constitució. En les 4 sessions que s'han recollit com a pàgina. També començaran avui els últims partits del quadre femení. Així, d'esta manera, amb la informació esportiva, acabem nosaltres, tornem de nou a les 4:15 en la segona edició. Fins després. De calor soportable. A la 2CAT seguim la visita a Catalunya del Papa Lleó XIV i ho fem en directe. Amb connexions amb l'última hora des de tots els Hoy la visita del Papa, última hora clave en la vida.